Estem arribant a Malta, podem veure la costa amb els seus acantilats i podrem veure tota una panoràmica de tot un tram de la costa d'aquesta illa, que és molt maca. Fins arribarem a port i allà desembarcarem. Estem entrant al port de la Valeta. D'aquí a poc atracarem. Ja hem desembarcat i ara ens trobem un passeig que hi ha al costat del port, just allà on hem deixat el vaixell. Ara irem cap a la ciutat per poder-la visitar. Mentrestant podrem veure les muralles de la ciutat amb els seus contraforts. Hem decidit agafar el bus turístic per donar la volta completa a l'illa. D'aquesta manera, en menys temps, podrem veure més coses. L'arribada dels fenicis va passar als voltants de l'any 1000 abans de Crist, que varen batejar l'illa principal amb el nom de Malta, que significa refugi segur, que va ser la seva base per al comerç i per les explotacions a través del mar Mediterrani. En l'any 736 abans de Crist, els grecs ocupen l'illa, convertint-la en la colònia Melita, tot i que la seva presència és poc significativa fins al període hel·lenístic. Els fenicis hi havien establert colònies. També, a la mateixa època, ho van fer a Xipre, a l'est de Sicília i nord d'Àfrica. La raó de l'ocupació no és només comercial, és també estratègica, pel que fa a la potència grega i etrusca. Les illes varen passar després al control de Cartago, a l'any 400 abans de Crist. Després de declarar les hostilitats amb els grecs, Malta ha assumit el seu paper de frontera entre dues grans potències, quan Alexandre el Gran fa la seva aparició. Aquí podem veure l'entrada principal a la ciutat. En l'any 264, abans de Crist, Roma s'interessa per les illes i les conquesta al voltant del 218 abans de Crist. Durant la Segona Guerra Púnica, les illes van prosperar sota el domini romà i durant aquest temps van ser considerades un municipium i una feodorata. Moltes restes de la presència romana encara avui existeixen, testimoniant la propera relació entre els maltesos i els romans. Malta es converteix en un refugi segur per la flota romana a l'hivern, que li permet actuar al centre del Mediterrani en tot temps. Aquest edifici que estem veient és la catedral de Sant Jons. Si us fixeu al rellotge de la torre, veureu que no marca la mateixa hora. Això ho feien per enganyar el dimoni, aquell temps, esclar.
Aquest edifici és el Palau del President de la República. Des d'aquí tenim una vista fantàstica del port de Valeta. Podem veure les dues ribes del port. Des d'aquí veiem els forts i la fortificació de la Valeta. En l'any 60 abans de Crist, les illes van ser visitades per Sant Pau, que es diu, en els Fets dels Apòstols, que van naufragar a la costa en el que avui s'anomena la Baia Sant Pau. Des d'aquí tenim una esplèndida vista del Círcul Romà que es pot veure al fons de l'imatge.